L'enterrament de l'Aiatollah Khomeini ha hagut de ser suspès aquest matí quan la multitud embogida s'ha abocat sobre les despulles de l'imam per agafar trossos del sudari blanc que consideraven sagrat. La llau humana, al mateix cementiri de Behesht Zahra, a Teheran, on havia de ser enterrat l'imam, ha fet caure a terra el cos del guia de la revolució islàmica. A hores d'ara, a Teheran, encara cap font oficial no ha informat on és el cadàver de l'imam. La ràdio i la televisió han tallat la transmissió de l'enterrament, sense deixar clar si les restes mortals han pogut tornar a ser introduïdes a l'helicòpter que les havia traslladat al cementiri, o si l'aparell amb què viatjava també el fill de Khomeini, Ahmad, ha hagut de marxar sense esperar-se. L'helicòpter ha tornat al barri de Jamaran, on fins aquest matí estava exposat al fèretre. Les cerimònies de l'enterrament han començat a primera hora d'aquest matí, precisament a Jamaran, amb una pregària de 5 minuts dirigida per una de les més grans figures del xiisme iranià, l'Aiatollah Mohammad Reza Golpaigani. El cos de l'imam ha estat traslladat de l'urna refrigerada on era exposat a un camió frigorífic especialment preparat per aguantar les elevades temperatures de la capital iraniana. Però al cap de poc, abans d'arribar a mig camí entre Jamaran i el cementiri, la multitud que cobria compacta els 20 quilòmetres ha aturat el furgó. Els milions d'iranians han obligat a portar el fèretre a un helicòpter que tampoc no ha pogut complir la seva missió. L'enterrament de l'imam ha estat ajornat fins a una data encara desconeguda. A primera hora d'aquesta tarda, l'helicòpter que duia les despulles de l'Aiatollah Ruhollah Khomeini ha pogut aterrar prop de la tomba reservada al guia de la revolució iraniana. Sense aturar l'hèlice per intentar que la multitud no s'hi acostés, els guardians de la revolució han baixat el taüt. Mentrestant, els pasdaran disparaven a l'aire per evitar que la massa, en ple paroxisme, es llancés a tocar i a besar el que consideren la relíquia més sagrada del xiisme. Els esforços han estat inútils. Mentre el comentarista de la televisió iraniana que ha transmès l'acte en directe exclamava que les estrelles deixin de brillar i els rius deixin de córrer, els guardians de la revolució tenien molta feina a protegir l'enterrament del cos de Khomeini. Al voltant de la tomba de l'imam hi ha hagut una petita batalla campal. L'agència iraniana IRNA assegura que més de 10 milions de persones han assistit a les exèquies de Khomeini. Des de l'aire, l'aspecte del cementiri de Behesht Zahra era el d'una marea negra. La temperatura s'acostava als 40 graus, però és probable que les masses enfervorides gairebé no ho notessin. Picant-se el cap i el pit a un ritme cadenciós, avui el seu món es reduïa a intentar tocar les sagrades despulles. Aquest ha estat el motiu pel qual ha estat materialment impossible enterrar Khomeini a l'hora prevista, aquest matí. Així que el taüt ha baixat de l'helicòpter, una llau humana s'hi ha llançat al damunt per agafar trossos del sudari blanc i han fet caure el cadàver a terra. Durant unes hores, les restes de l'Aiatollah Khomeini han estat en un lloc desconegut fins que, finalment, l'han enterrat. Per una vegada, les autoritats de l'Iran i els observadors internacionals han coincidit a assenyalar que aquest ha estat el comiat més espectacularment amarg que mai s'ha fet a un líder.